Calia donar a conèixer un poc quina era la problemàtica del cultiu de la taronja, quins treballs passaven els llauradors a l'hora de fer la collita, els problemes que tenien, però sobretot, donar una idea clara. Primer, que el treball de l'agricultura és una roda del temps que, en certa manera, gira al voltant de l'any. I cada any comença de nou la feina. Si ha tingut èxit, tot el content, i si no, a recomençar per tindre sort més endavant. I segona, la relació que hi ha entre la vida dels pobles llauradors, les festes i el conreu, en aquest cas de la taronja. Amb tot això calia buscar un protagonista, un llaurador, però no un llaurador, diguem-ne, a la vella usança, amb la seva faixa, i anar a llevar-se callets. No, diguem un llaurador modern, un llaurador que llegeix el diari, consulta internet, els preus, que està al dia de quins insecticides ha de tirar i quins no, que està preocupat pel futur de la taronja, i tot això en fi, l'original tenia 14 pàgines, és molt complicat i aquesta és la història que s'ha intentat explicitar.